Des de Cardedeu sortiran 718 persones organitzades en 12 autocars cap al tram 26 de la Via Lliure. Els responsables dels busos s'han reunit per coordinar el trajecte i evitar incidències. A la una del migdia es trobaran a l'avinguda 11 de setembre per comprovar els tiquets dels passatgers, ubicar-se als autocars i enfilar el camí cap a la Meridiana. A quarts de cinc calculen ser el tram en el que s'han inscrit i seguir les instruccions de la megafonia de l'acte. Sempre pocs dies abans de l'11 procurem tenir una trobada de tots els coordinadors per acabar de lligar totes les coses. No? Ells són l'enllaç amb els passatgers, ells són els que han de comprovar que el passatger rep aquesta informació, que el passatger li respon, i després a l'hora de pujar en el bus doncs són els que controlen qui puja, com marxem de Barcelona cap aquí, que no falti ningú, i si hi ha alguna incidència doncs tenen el seu telèfon i sempre estan connectats els passatgers amb el seu coordinador. Cada un dels coordinadors ja té la llista dels seus passatgers amb els qui es mantindran en contacte des d'ara fins la tornada a Cardedeu l'11 de setembre. A més dels correus electrònics informatius, es plantegen crear grups de WhatsApp per dades puntuals o imprevistos. Tenen en compte també altres alternatives de missatgeria com el FireChat per no quedar-se desconnectat durant la diada.